Què tal esteu? Avui vos porto un tutorial sobre una ferramenta digital que anem a utilitzar per treballar els dictats. Val? A Classroom, amb l'enllaç que vos he deixat, quan cliqueu, vos porta a aquesta pantalla. En aquesta pantalla trobareu el títol del dictat, és el dictat d'estar, i hi ha un apartat a baix que posa sensible, majúscules, minúscules, accents. Com podeu comprovar, l'apartat de majúscules i minúscules està marcat. Això vol dir que quan feu el dictat tindrà en compte els errors de les paraules que no poseu en majúscula. Vale? Li donem a començar i aquí teniu un altre botó que quan li cliqueu el que apareixerà serà la meva veu dictant les diferents frases que heu d'anar escrivint en la pantalleta que hi ha aquí baix. Vale? Anem a clicar-li perquè ho veieu. R2D2 és un gran viatger. Vale. Si alguna de les paraules no les heu entès bé o ha anat massa ràpid, sempre podeu clicar altra vegada al play les vegades que vulgueu. R2D2 és un gran viatger. I al igual també podeu anar parant, d'acord? Comença, pares. R2D2 és un gran viatger. Val? Aleshores, quan ja ho teniu clar, podeu anar escrivint aquí. R2D2 és un gran viatger. Important. Cada vegada que l'àudio finalitza, va al punt, d'acord? Punt i seguit. Quan ja tenim clar que aquesta frase l'hem escrit correctament, li donem a següent. No li doneu a comprovar. Val? Comprovar aquest botó que hi ha aquí baix és simplement quan heu finalitzat ja tot el dictat, li doneu per veure quina puntuació heu tret i sobretot veure quins són els errors que heu tingut en segons què paraules. Vinga, li donem a següent i aquí a la dreta apareixerà ja el segon núvol amb el següent àudio. El seu amic droide l'acompanya sempre que pot. Val. Quan ho tingueu clar, comenceu escrivint el que heu estat escoltant. Si vos fixeu, els diferents espais que hi ha aquí són els diferents núvols que falten per completar. Quan arribeu al sisè, val? Això no vol dir ja que no podeu tornar al primer per comprovar si l'heu fet bé, sinó que podreu clicar als núvols i se torna a escoltar l'àudio d'aquella frase que estava dictant. Per exemple, aquesta. R2D2 és un gran viatger. D'acord? Quan heu finalitzat totes... Quin desastre! Perdoneu, Quin desastre! Que l'he mirat ja l'última. Quan ja l'heu fet totes, aneu a comprovar i apareixerà una pantalla en la que està el dictat corregit, d'acord? Quan finalitzeu, aquí podeu veure a la dreta també, però de forma simbòlica, la puntuació que heu obtingut, d'acord? També podeu veure com quedeu amb altres companys i companyes de classe. Res més. Espero que us agradi aquesta forma de fer dictats i seguim aprenent. Una abraçada a tots i totes. Adeu.